amb aquesta inauguració de la 27a edició del Saló del Llibre Infantil i Juvenil. La novena, i és molt important, que es fa a Mollerussa. Això, com no, ens honora i ens enorgulleix, perquè fa que la nostra ciutat es situï al capdavant de l'actualitat literària adreçada als lectors més joves. No ho dic per dir, sinó perquè el Saló que inaugurem avui és l'únic d'aquestes característiques que celebra els països catalans, i és el més gran de l'estat espanyol perquè fa el volum de llibres que s'exposa. Justament enguany seran 4.000 títols, 1.000 més que l'edició anterior. Mollerussa fa 9 anys que l'organitza, però això és possible gràcies a la confiança que han dipositat sempre des del primer dia al Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil, que n'és el promotor. Una confiança que ens ha anat renovant any rere any i que també, com no, volem que es torni a renovar de cara a l'any que ve. Som el que mengem, i això ho canviaria. Som el que llegim.